la perspectiva feminista jo crec que hem fet menys projecte i més accions, no? Com passejades, tallers, cursos, però sempre donant a conèixer que cal donar veu a les usuàries, a les dones, a molts col·lectius que no han tingut opció a la ciutat, i sempre fem veure que fins ara l'urbanisme s'ha fet pensant en un estàndard que quasi sempre complia unes característiques del rol masculí i que això calia canviar-lo perquè al no tenir en compte a dones, a infància, a persones grans, aquestes persones estaven patint dificultats. La perspectiva feminista va arribar a sostre amb les passejades, però també va arribar com una evolució, no va arribar directament des del feminisme, o almenys des de la meva vivència, sinó des de la inclusivitat, començant a entendre que en la ciutat vivien moltes persones amb situacions i necessitats distintes, que el ciutadà tipus que pensaven tots, home, jove, que es mou en cotxe, ja no encaixava en la forma de fer ciutat i fer projectes. Per això enteníem, ja estava la gent gran, la gent que camina, la gent que va en bici, la dona que té una vivència distinta, els xiquets que tenen una vivència distinta, i així va ser com varen començar a treballar primer des del gènere i després, a més des de la meva vivència personal, va ser més entendre que la mirada que jo tenia com a tècnica no era tant com a tècnica formada, sinó per el fet de ser dona i tindre la vivència que tenia de la ciutat. Aquesta evolució, que pot ser que a mi em costarà més, va ser la que va fer aquesta evolució d'inclusivitat, gènere i expressar el feminisme. Mala pràctica, tant en infància com en feminisme, com en perspectiva de gènere o urbanisme feminista, és tornar a fer plans tancats en un despatx i sense escoltar a la ciutadania, i a més a la ciutadania, com dèiem abans, de gent normal, no de llocs on estan més formats i poden arribar a punts de decisió, sinó de cada vegada generar més projectes participats i participats de veritat. Sempre penso que la participació s'ha de fer des del moment zero, i des del moment zero és abans de fer pràcticament res. No puc evitar que me venga a la mente Sueños en el umbral, històries d'una niña de l'Aren, de Fàtima Mernessi, que encara que és una autobiografia d'ella de com vivia en un harem en Fes, crec que és interessant per com vivia ella l'espai de sa casa i de la ciutat quan era xicoteta i com ho qüestiona en relació a la llibertat de les dones en quant a ús i gaudi de l'espai. Me pareix superinteressant. A més, estava comptat ahir en una tenda